Alguns de vosaltres encara recordareu amb nostàlgia les festes majors d'Horta, amb els seus balls embalats. La festa dels Tres Tombs, els balls de carnaval al Cercle Hortenc o les obres de teatre del Foment Hortenc. Els dies de Corpus amb les seves catifes florals, les seves professons, la nit de Sant Joan amb les seves coques, fogueres als carrers i els balls del Casinet d'Horta o l'Ateneu Hortenc, considerat l'Ateneu més antic de Barcelona amb activitats continuades. Us explicarem la seva història. El territori de l'actual barri d'Horta, en el passat, estava ple de diversos torrents que venien del proper Collserola i que formaven la Riera d'Horta. El primer centre poblacional d'Horta es va crear al voltant de l'església de Sant Joan, fundada al segle XII per Guillem d'Horta. Va ser al costat de la finca de vinyes de Can Gras, on es va crear el nucli del que avui coneixem com a plaça de Santes Creus, llavors plaça de la Constitució, al costat de la Riera d'Horta. Aquí es resolien els assumptes de la comunitat i es contractaven els jornalers per treballar. Els diumenges, a la capelleta de la masia de Can Gras, a la plaça Santes Creus, s'oficiava missa a la qual anaven els veïns perquè l'església de Sant Joan d'Horta els quedava una mica retirada. La bona situació entre muntanyes i la riquesa d'aigua el van convertir en un lloc atractiu perquè alguns nobles fixessin la seva residència d'estiu entre terres de cultiu ja a partir del segle XIV. El territori que avui coneixem com a Horta no és el mateix que abans que la seva annexió a Barcelona. Moltes de les seves terres i masies pertanyien a Sant Andreu de Palomar. Van arribar a conviure més de 50 masies disseminades entre camps de cultiu. La més veterana, nascuda com a torre de defensa, era Can Cortada. Durant el segle XIX proveïa els mercats de Gràcia i d'Horta. Una altra era Can Fargues, que en el seu origen va ser també una torre de defensa, depenent de Sant Andreu de Palomar fins a 1904. Can Terrida, que el 1897 Marià Torrabadella, el seu últim propietari, la va donar a la Casa de Caritat de Barcelona, que la va convertir en escola. Als anys 80 va ser derruïda per la construcció de l'Avinguda de l'Estatut. Can Mariner, existent des del segle XIII, va passar per diferents propietaris, fins que al segle XVI la va comprar la família Mariner. Can Figuerola va ocupar grans terrenys entre la Vall d'Hebron i el peu del Tibidabo. Va ser propietat de Laureà Figuerola, ministre d'Hisenda i creador de la Pesseta. Altres masies importants van ser Can Carabassa, Can Quintana, Can Glòria, Can Don Joan, Can Grau, Can Besora, Can Sitjar Gran o Can Querol. En un vessant de Collserola, la família Desvalls tenia la residència senyorial. Al costat dels Jardins del Laberint, construïts al segle XVIII, els més antics de la ciutat. Va ser lloc de trobada de la noblesa i l'alta societat. Cinquanta anys després, sobre una construcció anterior, en els terrenys de Can Gaussac, la família Martí i Codolar va edificar la seva residència amb diversos pavellons i uns jardins on va situar la seva col·lecció zoològica, el primer zoo de Barcelona. Poc després de construir-se l'actual cementiri d'Horta, el 1869 es van instal·lar fanals i es va construir la carretera de Cornellà a Fogars de Tordera, que avui coneixem com Passeig de la Vall d'Hebron i Passeig Valldaura. Arribar a la vila era molt més còmode. I van començar a formar-se les primeres colònies d'estiueig.
La primera va ser les Estires. Va aparèixer a la Rambla de Can Cortada, que el 1907 va canviar el seu nom per carrer Campoamor. Era el carrer més senyorial, els plàtans acabats de plantar, i els fanals de gas li donaven un aspecte d'avinguda. Els estiuejants eren grups de veïns gairebé sense contacte entre si, però això va canviar al crear-se el 1912 el Low Tennis Club d'Horta, edificat on abans va estar l'antic cementiri i l'església de Sant Joan d'Horta, incendiada durant la Setmana Tràgica. Es divertien muntant festes, embalats per ballar, jocs florals. Algunes d'aquestes famílies van fixar a Horta la seva residència permanent. Santiago Rossinyol, Joaquim Mir i els germans Llimona passaven llargues temporades al poble. Els propietaris de les terres agrícoles van començar a parcel·lar-les i vendre-les. La zona urbana va anar guanyant terreny a les finques conreades. L'àrea de la plaça Bacardí i les terres de Camp Mariner es van parcel·lar i van donar lloc als carrers actuals. Després van començar a construir-se cases d'estiu d'estil modernista per la zona, sobretot al llarg del carrer Catalunya, avui carrer Salses. A les parcel·les de Can Quintana, avui zona del Doctor Letamendi en Passeig Universal, van arribar estiuejants, sobretot de la Barceloneta, del carrer Ample i del carrer Regomir. La urbanització del barri de la Font d'en Fargues va començar a partir de 1912, en terres agrícoles de Can Fargues. El mercat del poble s'instal·lava a la plaça del Mercat, després plaça Eivissa, a prop de la parada del tramvia de vapor que venia de la Sagrera. La tramvia de foc, o capsa de mistos, com deien els veïns des de 1883. El tramvia elèctric número 46 va arribar després de construir un pont sobre la Riera d'Horta i el passeig de Maragall. Les cotxeres estaven en els terrenys de Can Xiringoi, que donava a l'antic camí de Sant Iscle i la Riera d'Horta. L'abundància d'aigua va fer que es desenvoluparen bòbiles com la Giravent, fàbriques de vidre, adoberies com Can Tunis, instal·lada a Can Fontanet, o la fàbrica de midó de la família Oliver, a Vilapicina. Molts veïns eren aiguaders i pouaires, traginers, torraires, blanquers, pallers, carreters, ferrers o fusters. A Horta no van arribar a les fàbriques tèxtils. Unes 100 dones s'ocupaven de rentar la bugada de la burgesia de Barcelona, perquè a la ciutat vella escassejava l'aigua i faltava espai per rentar i estendre. Va arribar a crear-se una veritable indústria casolana dedicada a això, des de finals del segle XVIII a principis del segle XX. Les bugaderes recollien la roba els dilluns a Barcelona i els dissabtes la tornaven rentada i planxada. El carrer Aiguafreda és avui un testimoni viu d'aquell passat. Horta era una vila d'uns 9 quilòmetres quadrats amb 4.300 veïns a l'iniciar-se al segle XX. L'1 de gener de 1904, Guillem de Boladeres va ser anomenat alcalde de Barcelona. El primer que va fer després de jurar el càrrec va ser anar a Horta per assistir a l'acte oficial d'agregació de la vila, al districte nou de Barcelona, com Sant Andreu de Palomar. S'acabava d'empedrar el carrer Major, avui carrer Horta. Es va urbanitzar el centre de la vila
i a la plaça Major es va posar una rèplica de la Font de Canaletes. Durant la Setmana Tràgica es va cremar el convent de les Dominiques i l'església de Sant Joan d'Horta, de la qual només va quedar el seu campanar. Encara que ja s'estava construint la nova església de Sant Joan d'Horta, a l'inici del carrer Campamor, des de 1905. Les obres, dirigides per Louis Sagnier, van finalitzar el 1917. Aquesta nova església va ser parcialment cremada durant la Guerra Civil i reconstruïda novament gràcies a una col·lecta dels seus feligresos. El 1927, davant de la parada del tramvia, tocant a la plaça Eivissa, es va obrir el bar Quimet, tota una institució a Horta. Va tenir una de les primeres pianoles elèctriques de la ciutat. El lloro Juanito era l'alegria de la casa. Tots reien quan imitava el xiulet del tramvia o cantava la verbena de la Paloma. Va ser en temps de la guerra quan a la plaça de la Constitució se li va canviar el nom pel de Santes Creus. Als anys 50 es va edificar l'actual Mercat d'Horta. I es va instal·lar el dispensari de barri a la plaça de Santes Creus, a l'edifici que va ser l'Ajuntament de Sant Joan d'Horta. A final dels anys 60 es va instal·lar a la falda de Collserola 2 dipòsits de gats que la gent coneixia com els ous de Porcioles. I va arribar el metro amb les parades de Vilapicina i Horta. Amb la construcció del túnel de la Rovira i de la Ronda de Dalt, Horta va quedar més a prop del centre de Barcelona. Avui Horta és un barri que encara té el seu aire de poble. Encara es mantenen moltes d'aquelles cases d'estiueig, algunes convertides en centres hospitalaris i residències de gent gran. Amb els projectes de superilles de l'alcaldessa Ada Colau, s'ha prioritzat l'ús veïnal dels seus carrers, restringint el trànsit de cotxes. Agraïm la col·laboració del grup d'estudis El Pou, que vetlla per la memòria històrica del barri.